Us imagineu una muntanya plena de neu de color rosa o un iglú multicolor o un iceberg de color verd? Són estranys, però existeixen, però la majoria de vegades la neu és blanca. Però per què? Tot i que l'aigua és transparent i el gel, quan cristal·litza de manera adient, també ho és, en la majoria de casos veiem el gel i la neu de color blanc. Anem a descobrir el perquè amb un experiment. Sobre d'aquesta fusta hem posat un drap amb 4 glaçons. Els glaçons són pràcticament transparents, però anem a esmicolar-los. Mireu, ara aquests trossets de gel es veuen completament blancs. La raó fonamental és que dins hi ha aire i l'aire el que fa és difondre la llum, la barreja, i quan retorna als nostres ulls, com la llum del sol és de color blanc, veiem la neu de color blanc. Però què passaria si la llum del sol fos completament vermella? Anem a veure-ho. Aquí tenim el focus de color vermell i quan posem el gel es veu vermell. Per tant, la raó és doble. Per un costat l'aire barreja i per l'altre la neu retorna la llum blanca. Ara que ja sabem per què la neu és blanca, ens podem fabricar un tros de gel transparent com aquest. Només cal aconseguir que cristal·litzi sense ni un bri d'aire. Fer-ho és molt senzill. Agafarem aigua, la farem bullir, quan bull aconseguim que aquesta mica d'aire que està dissolta de manera natural dins de l'aigua surti. La col·locarem en una nevera portàtil amb un termo com aquest petitó. Deixarem que arribi des dels 100 graus fins a temperatura ambient i finalment la posarem al congelador. Al cap d'unes hores tindrem un tros de glaç com aquest. L'experiment d'avui té com a protagonistes aquests glaçons que haurem de pescar. Però no amb una canya, sinó amb un tros de llana, un tros de cordill. Sembla fàcil, però em sembla que no ho és. No hi ha manera. Per això us donaré dues pistes. Us permetré fer servir dos estris. Per un costat col·locarem els glaçons aquí, en un bol ple d'aigua. I per una altra banda podreu fer servir una mica de sal. Ara sí, 5 segons per pensar. Per aconseguir-ho el que hem de fer és mullar el nostre cordill i agafar una mica de sal. Col·locarem la punta del cordill just a tocar del glaçó i llançarem una mica de sal. Ara només cal esperar que la sal baixi al punt de congelació, al punt de fusió del gel, que desfaci el glaçó però que es torni a congelar, i quan això passi ho farà amb el tros de cordill ja ben enganxat. Ja veieu com funciona. Ara que ja som pescadors professionals, que hem entès que l'aigua, l'aire i la llum té molt a veure en el fet que la neu sigui blanca, és el moment de recordar que l'aigua és font de vida. Que no n'hem de malgastar ni una gota i que si voleu seguir descobrint la ciència de l'aigua, ens veiem ben aviat.